I wanted to ask you, as a writer, why do you write in such a minority language as Catalan? Minoritària no, minoritzada, però pel mateix que vostè deu escriure en anglès al seu diari, perquè la meva mare, quan jo era petita i tenia 3 anys, em va ensenyar algunes de les paraules més boniques del nostre vocabulari, com per exemple gin tònic. Now, you've declared yourself in favour of your country's independence. Don't you think that in the 21st century it's a lot better to take away borders than put new ones up? No, de cap manera és posar fronteres, La independència és triar l'hora a la que tu fas l'amor i amb qui. És això. But isn't it right that Catalans have more freedom now than at any other time in your history? Aviam, més que al segle XV, potser sí. Més que als anys 40, ja li juro que també, però nosaltres som com els anglesos, nosaltres ho volem tot. Com vostès. Right. I see you drinking wine there. Cheers. I understand that you know a lot about wines and champagnes. What is it you're drinking, actually? A veure, això és un copatge de garnatxa i carinyena. És un vi extraordinari. French, Bourgogne, Bordeaux, Rioja. I know a lot about this, quite a lot about this. Rioja. A veure, li dic garnatxa i carinyena, això és un vi català, un vi extraordinari, un vi català. Je connais pas. Connais pas. O sigui, mira, capsigrany, xato, que tu em diguis a mi, que m'estiguis dient tota la llista de tòpics, jo me'ls empasso, que em preguntis això, que em preguntis això altre, però que tu em diguis que no coneixes els vins catalans, això no t'ho tolero, capsigrany, no t'ho tolero. Per tant, si tu vols continuar amb aquesta entrevista, hauràs de venir aquí a tastar vins amb mi al Catalan Weekend el 27 de juny. S'ha acabat.